Bon dia a tothom. Aviam si se sent bé. Bé, amics, amigues, companys, som de nou una altra vegada aquí davant de la plaça on van matar un gran guerriller, Josep Lluís Passaries, i tenim la satisfacció ja fa temps de tenir aquest faristol que fa memòria de la seva vida. Bé, en Passaries va ser un dels guerrillers més coneguts de la guerrilla urbana, que Abreu Guillén, que era el teòric de la guerrilla urbana, fa referència d'aquesta guerrilla catalana llibertària, que va ser un referent per les guerrilles que van haver-hi després a Sud-amèrica a partir dels anys 60. En Passaries, aquesta guerrilla no comença l'any 45, o 47 o 48. Comença el mateix 1939, quan Barcelona i tot el país és ocupat per les forces feixistes. Des d'aquest mateix any 39 hi ha tota una sèrie de gent jove, centenars de gent jove, llibertaris, que creen la UJA, Unió de Joventuts Antifeixistes, que això seria també ara un referent també molt actual. Ha sortit un llibre que ens explica aquesta gent jove que va presentar batalla contra el feixisme a l'època més difícil, que era a principi dels 40, durant la Segona Guerra Mundial. Uns nanos heroics de 17, 18, 19 anys, quan tots els nostres companys estaven en camps de concentració, de treball o les presons, aquesta gent jove va lluitar defensant el país. De la classe obrera no havien sortit, van fer lluites heroiques, com és d'alliberar presos que anaven a ser afusellats al camp de la Bota. Van fer sabotatges, van fer propaganda i van donar la cara. 14 d'ells, de la UJA, d'aquests joves llibertaris, van ser assassinats al 43 a la presó Model a Garrot-Vil. 31 anys després seria també assassinat aquest règim dictatorial terrorífic el nostre company Salvador Puig Antic en el mateix lloc de la Model. Bé, en Passaries, he dit abans, que és un dels més coneguts dels centenars de guerrillers de més de 20 anys que van donar la cara, que van lluitar contra la dictadura, centenars d'ells que hi van morir enfrontant-se amb la dictadura. Va ser en 12 anys de lluita en Passaries amb els seus grups d'acció. Va passar primer lluitant contra el feixisme tota la guerra, defensant la revolució, després 5 anys al servei militar fent la mili, i a l'any 45-46 ja se'n reincorpora per lluitar en contra del feixisme imperant i en defensa de la classe obrera del poble que havia estat terriblement represaliat i humiliat. Van ser molts actes de tot tipus, cops econòmics, actes de propaganda, sabotatges. Era, com he dit, un dels guerrillers més coneguts, més famosos, que van matar aquí, van assassinar el 30 d'agost del 1957. En Passaries, juntament, com he dit, amb d'altres guerrillers, va ser un dels més coneguts i estimats. Bé, estem en una situació actualment de pujada del feixisme, dels autoritarismes, ens reprimeixen les llibertats, ens inventen guerres imperialistes, guerres sempre que només beneficien alguns. Estem en una guerra de manca de llibertats, d'alça del feixisme, i en aquesta època, ara més que mai, noms com el Passaries, com tants guerrillers que van donar la vida, que van lluitar fins al final per les llibertats, el seu poble obrer d'on havien sortit, són més actuals que mai. Aquesta gent no l'hem d'oblidar, aquesta gent són gent nostra, que venen del passat i que són també del present, que ens ajuden, són referents de lluita, que ens ajuden a seguir lluitant, perseverant en aquest món difícil, cada cop més difícil, en què ens tiranitzen noves tiranies i imperialismes i en què ens intenten monopolitzar, ens intenten colonitzar les nostres ments i els pobles. És per tant que en Passaries avui en dia és un referent de lluita, és un home no només del passat sinó també del present, un referent nostre, del nostre poble obrer, del nostre poble treballador.
No oblidem mai on passaries i aquesta gent. Ells formen part de la nostra història que va des d'aleshores fins ara. No hi ha una altra manera, companys, de seguir la lluita col·lectiva. No hi ha una altra manera de lluitar contra totes les opressions que ens venen a sobre que lluitant col·lectivament. I aquests són exemples que hem de tenir presents a la nostra memòria. Sapiguem ser dignes de la seva memòria i de la seva lluita. Salut i anarquia.